Bien, pues continuamos con otra muestra de investigación de la ERI Lectura. Es un tutor inteligente para enseñar competencia lectora. Este tutor se llama Twinlec, de tutor inteligente para la lectura, y existe una plataforma web de Internet que permite aplicar este tutor. Bien, dos palabras introductorias acerca del motivo central de esta iniciativa de crear un tutor inteligente. Creo que hay un consenso claro y los resultados son igualmente claros, que las competencias lectoras de los chicos en nuestro país pues están por debajo de lo que sería esperable que lo tuvieran de acuerdo con los sucesivos informes PISA. Bien, eso por una parte. Por otra parte, hace aproximadamente 10-12 años comenzó a aparecer básicamente en Estados Unidos unos sistemas de enseñanza basados en la tecnología que son los tutores inteligentes. Un tutor inteligente es un programa informático que interactúa con el estudiante y le va enseñando cosas. ¿Cómo? Pues como lo hace en principio un profesor. Le presenta tareas, le dice, ahora haz esto, ahora haz lo otro, ahora no sé qué. Le va dando vistas, le va dando ayudas y cuando realiza la tarea, pues le va dando retroalimentación. ¿Vale? Lo interesante que tienen los tutores inteligentes es que eso lo pueden hacer paso a paso. Un profesor en un aula no puede prestar atención individualizada a lo que hace a cada una de las tareas que hace cada uno de sus estudiantes. Es virtualmente imposible. Y aparte la tecnología tiene otra ventaja, y es que te permite registrar cosas que van más allá del producto final. En definitiva, un profesor lo que podría hacer es dar retroalimentación sobre si ha acertado o no ha acertado una pregunta, pero nada más. Pero poco puede decir sobre el proceso que ha seguido para acertar o fallar. ¿Vale? Bueno, pues eso es un tutor inteligente. Bien. La idea nuestra fue crear ese tutor inteligente. Empezamos hace 4 años con él. Esta es la tercera versión que tenemos, que es una versión web, y lo que yo voy a hacer es presentar brevemente el tutor y luego describir un estudio piloto para probar su eficacia, y luego los compañeros que se sientan a mi lado, es decir, Yolanda es una profesora de instituto de Ayelo de Marferit, donde se ha aplicado el tutor en primero, y luego Chimo y Ramón son dos profesores de un colegio de primaria, también de Ayelo de Marferit, donde se ha aplicado el tutor. Entonces yo voy a presentar primero lo que es el tutor y luego ellos pues comentarán su experiencia al respecto. ¿De acuerdo? Bien, el tutor está compuesto de 8 módulos, 8 lecciones, para entendernos. Cada lección dura aproximadamente en torno a 45 minutos y por lo tanto es una lección estándar de clase. ¿Vale? El tutor está dividido en dos fases. Hay una fase de enseñanza donde se enseñan estrategias mediante unos agentes pedagógicos virtuales. Luego explico que lo que hacen es modelar y guiar la práctica de los chicos. Y luego hay una fase de práctica donde los chicos practican las actividades que han aprendido en esa fase de enseñanza. No es que practican lo que ya han aprendido, sino que aprenden más
sobre lo que ya han aprendido. ¿De acuerdo? Bueno, el sistema va dando retroalimentación adaptada individualmente a cada chico, le va dando ayudas también adaptadas y todo en un entorno lúdico de un sistema de puntos y recompensas. ¿Vale? En la fase de enseñanza hay 4 lecciones o módulos donde se enseñan pues, 4 habilidades básicas. Cómo leer los textos, cómo entender las preguntas que se hacen, cómo buscar en el texto las respuestas a las preguntas y cuándo decidir releer. Como veis, esto se ajusta bastante bien a lo que es el marco de tareas PISA, donde en el marco de tareas PISA seguramente todos sabréis lo que hay son unos textos, unas preguntas y a los chicos se les dice, bueno, utilizar los textos para contestar las preguntas y los chicos utilizan como ellos quieren los textos, pudiendo leer mucho texto al principio o no, etcétera, como ellos quieren. Bien, luego estas habilidades de cómo leer los textos, cómo entender las preguntas, cómo buscar y cuándo buscar, parecen habilidades importantes. Bueno, hay unos agentes pedagógicos virtuales, es un profesor virtual que se llama Ramiro y una alumna virtual que se llama Lue. Estos agentes virtuales lo que hacen es servir de modelo al estudiante y guían la práctica. ¿Cómo lo guían? Pues dialogan entre ellos, entonces Ramiro le va presentando tareas a Lue, Lue a veces acierta, otras veces se equivoca, a partir de ahí Ramiro le da retroalimentación, de vez en cuando invitan al estudiante a que participe en ese diálogo, entonces es un diálogo a 3 bandas, no solo a 2, etc. Bien, simplemente a modo de ejemplo, para que veáis un poco la dinámica, os presento el módulo 1 de cómo leer los textos para hacerse una idea general de cómo funciona. Bueno, una de las cuestiones que se plantea es decir, ¿cómo leer un texto? Dice, hombre, lo primero es, ¿leo el texto cuidadosamente o no? Voy primero a las preguntas, leo una ligerísima ojeada al texto, ¿cómo lo hago? Bueno, hay investigación abundante que prueba que es mejor leer cuidadosamente antes de pasar a las preguntas en vez de pasar rápidamente a las preguntas. Entonces les recomiendo, bueno, lee atentamente todo el texto, presta atención a los subtítulos, fíjate en las palabras que nos dan pistas de cómo está organizado el texto. Lógicamente, esta no es una pantalla del programa, sino es un resumen de las pantallas, ¿vale? Bien, entonces se le presenta a los chicos un texto, en este caso continuo, algunos consejos para preparar carreras de montaña, que es un texto, y entonces se le pregunta, bueno, pues de qué trata el texto y de qué trata cada apartado, de forma que los chicos al final tengan una representación clara de las ideas que hay en el texto y en cada uno de los apartados, lo más precisa posible. Y eso, lógicamente, se hace con tareas. Lee el texto y luego te voy haciendo preguntas. Ramiro le hace preguntas a Lue, le hace preguntas al chico, etcétera. ¿Vale? Hay tareas como, por ejemplo, emparejar. Es decir, esta idea en qué parte del texto sale. Y los chicos lo que tienen es que emparejar esa idea con una parte del texto o con otra. ¿De acuerdo? Bueno, otro elemento importante de la lectura son los marcadores textuales, a los cuales llamamos pistas, no le llamamos lógicamente marcadores textuales. Entonces, bueno, pues hay primero una fase de modelado, que le decimos el papel que tienen las pistas, los diferentes tipos de pistas. Hay pistas que son de conclusiones, hay pistas que son de enumeración, hay pistas que son de establecer relación causa-efecto, etc. Hay distintos tipos de pistas en los textos y a los chicos se les enseña a manejar eso. Y luego se les van haciendo preguntas para que localicen marcadores, o para que sitúen marcadores en determinadas partes del texto, etcétera, siempre con los agentes virtuales invitando al chico en ese diálogo a 3 bandas.
Lo mismo se hace con los textos no continuos, es decir, cada módulo, cada lección tiene un texto continuo con preguntas y un texto no continuo con preguntas. Como las estrategias no son exactamente iguales en textos continuos que en no continuos, sigo la denominación de PISA, pues se utilizan ambos tipos de textos. ¿Vale? Entonces, en los textos no continuos es importante tener en cuenta el papel de la información gráfica. Entonces se modela el papel de la información gráfica en los textos y los chicos tienen que relacionar imágenes con ideas verbales expresadas en palabras. O tienen que contestar preguntas cuya respuesta está en la información gráfica, no en la información verbal. ¿De acuerdo? Bien. Y luego, al final de cada módulo, hay un cierre de módulo donde se sintetiza lo que son las buenas estrategias en un módulo. ¿De acuerdo? Bueno, en este caso, pues lee todo el texto, fíjate en los subtítulos, presta atención a las pistas, ten en cuenta toda la información, las palabras, las imágenes, un poco esa es la síntesis. Y eso es una lección de 45 minutos aproximadamente. Hay un chico que lo hace en 25 minutos y otro chico que lo hace en 50, porque cada uno trabaja en su ordenador a su ritmo. En la fase de práctica hay 4 lecciones y lo que hay es una retroalimentación adaptada, un sistema de ayudas, que ahora paso a explicaros, y un sistema de puntos. Brevemente os comento. La estructura es la siguiente. Los chicos leen, deben responder preguntas y cuando responden se les da retroalimentación. Aquí veis que dice, muy bien, Marian, buscar te ha ayudado a responder bien. Bueno, ¿cómo sabemos que el chico ha buscado? Bueno, pues porque el ordenador te permite registrar si el chico ha buscado información y si la información que ha buscado era relevante o no era relevante. Es decir, que se puede dar retroalimentación no solo sobre el producto final, lo que ha contestado, sino qué es lo que ha hecho para contestar, y eso es lo que llamamos la estrategia que ha seguido para contestar. Y eso se hace en cada pregunta. Y lógicamente la retroalimentación que recibe cada chico o chica es individual, dependiendo naturalmente de lo que haya hecho él. ¿Vale? Hay un sistema de ayudas que es lo que llamamos pistas y hay 3 tipos de pistas. Unas que son ayudas para entender la pregunta, que está a disposición de los chicos. Y dices, oye, ¿tú quieres leer la ayuda para entender mejor la pregunta? Pues ahí tienes la ayuda disponible. Lo que hace la ayuda es aclarar y simplificar lo que se está preguntando, en síntesis. Hay otra pista que es dónde está la información relevante, dónde globalmente en qué párrafo, ¿vale? O en qué parte cuando el texto es no continuo. Y luego hay una tercera pista que dirás es más indicativa, que es qué frases son relevantes. Ojo, no es que la pregunta sea literalmente lo que dice el texto, no, es información que tiene el texto para contestar la pregunta, que es otra cuestión distinta. La contestación no tiene por qué ser una pregunta literal, puede ser combinar varias informaciones del texto mediante una inferencia para responder la pregunta. La diferencia entre el sistema de ayudas y la retroalimentación es que la retroalimentación ocurre siempre que uno contesta una pregunta, mientras que el sistema de ayudas está a disposición del chico. El chico, si quiere, pide la ayuda, y si no quiere, no la pide. ¿Vale? ¿De acuerdo? Si la pide, en el sistema de puntos eso tiene un coste. Es decir, si contestas sin utilizar ayuda, la pregunta del acierto vale 100 puntos. Si contestas habiendo utilizado la ayuda, vale menos. ¿Cuánto menos? Dependiendo de la ayuda y dependiendo del nivel del chico. Si el chico es flojito, el coste es poquito, que es una forma de ayudarle, de animarle
a que consulte. Si el chico es bastante bueno, el coste es mayor, ¿vale? Y eso los chicos lo saben. Muy bien. Bien, cuando terminan un módulo, pues ellos tienen estrellitas dependiendo de lo bien que lo hayan hecho, ¿vale? 3, 4, 2 estrellas, etc. Y luego una cuestión interesante. En las primeras versiones de Twinlec, los chicos estaban en el ordenador y trabajaban a su aire. Pero claro, el profesor estaba paseándose por el aula y no tenía ni idea de lo que estaban haciendo los chicos. Eso es un problema. Entonces creamos en esta versión web una aplicación para el profesor, de forma que en el ordenador del profesor le aparece cómo están haciendo los chicos. Y básicamente le salen dos tipos de indicadores. La velocidad a la cual está respondiendo. Si va muy rápido, entonces le sale el cohete ese. Y si está fallando mucho, entonces le sale el aspa roja. De forma que el profesor online, mientras el chico está haciéndolo, se puede acercar y ver, oye, ¿qué pasa? Aclarar, etcétera. ¿De acuerdo? Bueno, también, como todo se queda grabado, existe una base de datos bastante amplia donde después de la sesión el profesor puede saber exactamente cómo lo ha hecho cada chico, los fallos que ha tenido, etcétera. ¿Vale? Pero eso lo puede hacer después. Pero nos parecía interesante que online también el profesor tuviera una información. ¿Vale? Bueno, hicimos un estudio piloto en Ayelo de Malferit. El estudio se hizo en sexto de primaria y en primero de secundaria. Se hizo un pretest inicial con textos similares a los que los chicos iban a trabajar y se pasó un cuestionario de motivación de lectura antes de eso. Luego, durante las 4 semanas, eran 4 semanas a razón de 2 sesiones semanales, eso nos da un total de 8, se pasaba un cuestionario de opinión sobre cada uno de los módulos. Era muy breve, eran 6 preguntas, etcétera, de forma que teníamos día a día o lección a lección el cuestionario de opinión. Y luego, en la sexta semana pasamos un post-test y en la octava semana pasamos un segundo post-test diferente, porque queríamos ver si había un cierto mantenimiento del efecto o no lo había. ¿De acuerdo? Y también pasamos el mismo cuestionario de motivación. No os quiero aburrir con datos, simplemente los datos de aciertos, bueno, pues son bueno, positivos y nos animan. Es decir, hay diferencias significativas entre la fase pre y la fase post. En el segundo post-test hay una pequeña bajada, no hay diferencias en el post-test 1 y en el post-test 2, pero tampoco hay diferencias significativas. Hay una subida, como veis, pero no estadísticamente significativa con respecto al pretest. Bueno, diremos, no está mal, no son muchos los estudios de investigación que tengan medidas de post-test, perdón, 2 medidas de post-test. La gente normalmente se conforma con tener una medida de post-test y ¡oh! Esto ha funcionado. Tener 2 medidas de post-test, diríamos, es poner el listón un poco más alto. Muy bien, pues esto es lo que yo quería contaros. Y ahora pues os contarán los compañeros del instituto pues Sí. su experiencia. Vale. Bueno, jo agrair moltíssim a Eduardo i a tot el seu equip. Precisament tal dia com avui, més o menys, l'any passat, és quan vaig vindre, tal vegada casualment, vaig veure una publicitat d'aquestes jornades, no coneixia el treball de lectura i vaig vindre a les jornades com aquesta. I em vaig interessar molt per totes les ponències superextraordinàries que vaig sentir. Jo treballo en un institut de secundària, soc professora associada en la universitat, però en Ontinyent.
estic allí molt aïllada, més no n'hi ha un equip d'investigació, però la meva feina prioritària és en l'institut. Però aquesta inquietud de voler saber un poquetet de per on van els termes de la investigació, doncs, bueno, vaig vindre a aquestes jornades. En aquell moment, bueno, van ser aportacions, vaig prendre moltes notes, però en aquell moment, doncs, bueno, era un interès, però va quedar ahí. És a partir de que ja entra a l'institut i se fa la primera avaluació, contacte en l'institut, feia anys que no estava, jo estava en formació de professorat en el CEFIRE i l'any passat va ser el meu primer any de retorn i realment necessitava ficar-me les piles. Igual que ara, jo penso que se n'anem d'ací un poquetet, volem saber més i voler dir, bueno, i això ho vaig aplicar-ho. Doncs jo agraïs molt a tot l'equip i totes les ponències de l'any passat haver impulsat aquest motor, no? De veure tot això com ho aplique, o ara lo digital, dic, ja tinc jo idees perquè treballen adolescents, no? I és això que heu comentat abans en la ponència, de vincular la universitat a la realitat dels centres, tant de primària com de secundària. I jo penso que és fonamental, i aquestes jornades que venim gent de fora i gent de dins, no? Entonces això seria com poc l'origen, no? L'origen seria, pues, de manera casual vaig estar així l'any passat. Un punt important va ser el pla de millora, més o menys quan a final de desembre se fa la primera avaluació i es detecten sempre els resultats de l'avaluació, és un moment de mirar per què n'hi ha tant d'índex de fracàs, i en el pla de millora decidim a partir de gener centrar-nos en la millora de la comprensió lectora. En aquest moment, quan el Departament d'Orientació, tinc que dir que en l'institut, per suposat, no estava jo només... O sigui, jo l'únic mèrit d'estar així és haver mogut un poc i haver vinculat i haver fet també que en primària fora possible el fer aquesta investigació. Però el contacte va ser qui realment ho vam implicar o ho vam implementar va ser el Departament d'Orientació, format per la psicopedagoga, i dos tutors, en aquell cas eren més que tutors, eren professors d'àrea en castellà i en valencià, perquè sí, hi estan un poc les diferències tal vegada entre primària i secundària, no? La dificultat de manera curricular ficar programes d'aquestos dins del programa, no? Entonces això vos parlarà d'això un poquet, però realment ha sigut prou dificultós. El meu mèrit un poc és haver espentat tal vegada un carro amb rodes quadrades, que realment costa molt ficar-ho. Però bueno, siga com siga, me va donar el motiu el pla de millora. El pla de millora, normalment el Departament d'Orientació es troba també en la COCOPE i decideixen implementar, o sigui, millorar, què fer per millorar, i és a finals de gener quan em fico en contacte amb Eduardo, simplement com una tímida pregunta de dir, bueno, el vaig sentir en lectura i a mi m'agradaria, jo que vas comentar, que no era l'estudi inclús previ al piloto, si és possible o no, i si informàticament... Entonces va dir, espera't un poquet, que informàticament està a punt d'eixir una versió que és la que es vam esperar un poquetet, i al voltant de Pasqua, antes de Pasqua, van fer 2 setmanes i després de Pasqua 2 mesos van fer el programa. Com van fer el programa? El programa van buscar quines àrees podien ser, o sigui, si és lectura, podria ser des de qualsevol àrea, però sempre és, més que tot el món voler aquestes coses, és el contrari, no que el meu programa, la meva programació, i és molt difícil un poc el portar-ho a la pràctica. Entonces, més o menys va ser més un suggeriment, ordre del Departament d'Orientació al professorat de castellà i de valencià. Van dir, bueno, se diu d'alguna manera una hora, ja que estem, si millorem, encara que el programa està en castellà, les lectures estan en castellà, la generalització a qualsevol altra llengua, si millorem, es transferís perfectament a la segona llengua, no? I entonces vam utilitzar, en aquest cas vam implicar també els 2 professors de llengües i vam ser els 4 els que molt ben aconsellats, perquè realment jo penso que tampoc és un programa de deixar-ho en la web i que cada un vagi aprovant. O sigui, realment a mi el que m'ha agradat moltíssim és el seguiment i l'assessorament per part de l'equip d'Eduardo, la implicació personal de vindre allí i fer la formació, fins i tot fer una xerrada per a tot el professorat, que no fora algo puntual d'un programa, sinó com podem millorar, quines estratègies des de cada una de les àrees curriculars, però sobretot també dels professors que estàvem en aquestes hores amb els xiquets, d'alguna manera. Doncs aquest pla de millora
és l'excusa, no? Per altra part, davant del pla de millora tenim un programa de transició en primària. Estem parlant... Això no és una circumstància molt comú en molts instituts. O sigui, realment un institut rep alumnat de molts centres de primària i és alumnat molt divers i costa molt saber com t'arriben els xiquets o aquesta coordinació amb els centres. Nosaltres la gran sort que tenim és que tenim un centre que treballa molt bé, que és el Sant Josep de Calassanç, i un altre institut que també des del Departament d'Orientació treballa molt bé i realment s'escoltem en com venen els xiquets, no sols en datos estadístiques per etiquetar i saber ja i ser prejudici i ser de dir a veure este xiquet com va bé, sinó al contrari, no? Anem a veure com podem des del principi, no cal esperar-nos a aquesta primera avaluació per a que puga ser per a donar-nos compte de per a on van els xiquets, sobretot perquè és quasi impossible, com dia ell, saber cada uno en la clase, controlarlos a todos. Entonces ha sigut per mi una oportunitat magnífica d'aplicar este programa. Entonces, aquest programa de transició, en estos moments, les mateixes dades que he d'agrair també el que realment ha sigut super eficaç, el donar-nos les dades i els resultats concrets, clar, per a l'equip d'investigació són dades anònimes, per a nosaltres no. Nosaltres tenim uns còdics, però sabem a quins xiquets corresponen cada còdic, i no sols ho sabem dels xiquets de primer de l'ESO, sinó també des de sisè. El fer-ho a sisè i primer va ser sobretot perquè quan jo a mi m'interessava primer d'ESO, perquè estic en l'institut, però ell va dir, bueno, és que realment el que estiga Lu, el que estiga Ramiro, el tipus de guiatge en les estratègies pot ser tal vegada massa infantil per a les d'ESO, i realment primer van passar el TPC, van passar una prova en paper de comprensió lectora que van dir que les mostres estaven prou homologades en comprensió i realment era tan adient aplicar-ho en sisè com a primer d'ESO. Entonces, d'alguna manera, no vull allargar-me perquè tenim poc temps, era un poc això, explicar-vos el context en el qual l'ha implicat, aquesta implicació, aquesta coordinació que sí que tenim primària i secundària en el programa de transició i aquest pla de millora, i entre les estratègies que s'expliquen també en el Twinlec, és generalitzar-les de moment a altres lectures d'aquestes àrees de castellà i valencià, però este any intentarem difondre aquests resultats i aplicar-ho també a qualsevol àrea no lingüística, socials, naturals, perquè el tipus de textos que també vos parlaran ells es pot aplicar les estratègies de lectura a qualsevol. Però sobretot jo volia parlar-vos un poc de les vivències dels alumnes i les vivències també especialment, jo estic en el Departament d'Orientació perquè soc professora de pedagogia terapèutica. Com han viscut o com he viscut jo que estic per la inclusió educativa este programa, estos alumnes amb necessitats educatives especials, i com han pogut, sense cap dificultat, seguir el seu ritme en les seues lectures i aquesta observació tan detallada que podem veure com l'execució de cada un dels alumnes, adaptar-la. I sobretot també saber adaptar els temps, com ell ha dit, clar, a voltes en l'institut és una hora i una altra hora, és molt més fàcil vosaltres, que potser teniu la mateixa matèria, sou els mateixos professors que teniu dues matèries i t'ajustes, no, nosaltres el timbre en l'institut és el timbre, i quan sona, i ahir han fet moltes concessions de parlar en el professor de després, espera un poquetet, se me queda este xiquet, o jo me l'enduc a l'aula de PT i m'acaba la tasca, perquè m'interessava aquesta execució particularitzada individual de cada alumne, no? Entonces, d'alguna manera, opinions per conforme ha anat, ha sigut, bueno, por ejemplo, me ha gustado mucho que lo expliquen todo, los ejercicios al intentar hacer algo y a comprender los textos paso a paso. Això ho diu un alumne, per exemple, dice, primer B17, jo sé qui és, i entonces ja no és l'opinió. Esta és l'opinió, doneu-se compte que hi ha moltíssimes dades per a posteriors investigacions, tan qualitatives com quantitatives, perquè en aquest cas és, potser del procés de cada mòdul, però després també tenim aquestes dades d'opinió, també tenim les dades de motivació per a la lectura, qui són bons lectors des del principi i qui no ho són. Realment, pense, per lo que he vist per damunt, realment pareix que no n'hi ha diferències massa, o sigui, realment la motivació en aquests 2 mesos d'aplicació no s'ha incrementat, qui tenia bona motivació per llegir continua tenint-la, i que no la tenia no la té, però ahir és on hem de treballar molt, no? En la motivació. I aquesta motivació personal de qui era lector i qui no, i qui li agradava llegir i qui no, tenim dades que podem relacionar-ho en els resultats. Però això m'importa la motivació per al programa. Puc dir-vos que venim molt a gust,
venien molt motivats a la sessió de Twinlec, que estava en el cronograma molt clar en quines assignatures era. Altre tipus de persona, o sigui, sols cal mirar les caretes, no? Com estan de concentrats i tal quan ja estan en l'execució. Esta ho diu una alumna, però que parlaven abans del tipus de textos que els interessa. Jo, des del punt de vista adulta, primer hem fet el programa cada un dels 4 que participàvem en els xiquets. Sabíem els textos que anàvem que els xiquets anaven a llegir i les estratègies també per a poder-los ajudar en cas prèviament a la reunió. I després teníem sessions virtuals, realment ens va fallar un poc la tècnica i en Skype no va poder ser, alguna sessió amb Skype he tingut amb Eduardo i alguna també amb Maria, però realment és que estàvem online en el WhatsApp en moltes ocasions, ¿vale? Entonces, esta alumna, por ejemplo, diu, podrían poner textos interesantes para nosotros, por ejemplo, de animales, alguna película o actor, algún palacio, tumba y sus pasadizos, la historia de algún faraón o cosas cotidianas, como qué hacer y cómo comportarse en algún sitio. Por lo demás, me ha gustado todo y me parece muy bueno para aprender. O sea, estem bé a veure a quin nivell aterrem a les seues necessitats i també compaginar quines són les nostres necessitats o les necessitats del currículum per a les lectures, no? Vale. Esta manera, un altre alumne diu, és una bona manera d'aprendre a llegir millor, però hi ha coses que no van com cal. Vale, això també he de dir que realment van tindre algunes dificultats, sobretot informàtiques, ¿vale? Sobretot informàtiques perquè la fluidesa, que això ho comentaran un poc ells. Y ya para finalizar, tinc 2 comentarios más, creo que los textos deberían ser más cortos, con menos letra y más claros, además de añadir más imágenes que expliquen el texto. Por lo demás, me ha gustado mucho, me ha servido para aprender a buscar las respuestas a preguntas en el texto y a comprender mejor los textos. La majoria dels comentaris van en aquest sentit. Només alguns comentaris, també en aquest cas no ha ficat cap, van en la línia, és molt bons lectors, que ho sabem nosaltres també per la comprensió, resultava tal vegada aquest tutelatge inicial, és agradar més la part de pràctica individual que la part de tant tutorial, perquè realment són passos que ells ja fan. Entonces me ha gustat el programa, en general són valoracions molt positives, ¿vale? Así no, sí, volia destacar esta, me gusta bastante el Twinlec, he aprendido bastante, gracias, vale. He ficat un asterisc a aquest alumne perquè per a mi ese gràcies, quan he sabut de qui era, ha sigut especialment significatiu, perquè era un alumne amb necessitats educatives especials, amb moltíssims problemes, o sigui, quasi apenas sap, és un xiquet búlgar que ha vingut recentment i apenas sap ni castellà ni valencià, i s'ajuda, i realment que m'ha commogut quan estava identificant quin alumne havia fet cada cita, perquè realment l'atenció a la diversitat és una cosa que hem de tenir en compte moltíssim des de l'aula, no des de traure al xiquet a fer aquest tipus de programes, sinó dins l'aula en companyia dels demés, però sobretot és perquè cada xiquet portava un ritme, cada xiquet a lo millor tarda molt més temps i tarda 2 sessions en acabar un text i no passa res, o fins i tot podem confeccionar mitjan aquesta estructura que permet Twinlec textos més adients per a ell, d'altre nivell curricular si volem, o del seu interès particular. O sigui, per a mi ha sigut una eina magnífica i sols tinc paraules d'agraïment per a l'equip. Moltes gràcies. Nosaltres vam detectar en el pla de millora que tenien el problema de la comprensió lectora i l'expressió oral. Per tant, en el pla lector que van confeccionar en el centre, van promocionar la pràctica de la comprensió lectora en totes les àrees del currículum. I després, concretament, en el tercer cicle, que és on nosaltres treballem, fa 6 anys va començar en confeccionar un dossier de llengües en què treballaren tota la tipologia textual per a fomentar les competències en la lectura. Com han confeccionat aquest dossier? Aquest dossier ha anat variant-se, ha anat millorant-se. Primer vam fer un debat i uns aportaven per a treballar uns textos concrets o abarcar tota la diversitat textual, de tipologia textual, per a que els nostres alumnes tinguin un gran ventall de possibilitats, que descobrien tot tipus de tests i així quan se trobaven diferents tipus de tests sabrien actuar davant d'ells. Vam buscar els textos que millor se concretaren a les seves necessitats, per la seva edat,
i vam posar això, a treballar uns textos diferents en cinquè i uns altres diferents en sisè, excepte en que sí que treballarem a nivell de cinquè o sisè la poesia, la narració i la descripció, que per a nosaltres eren fonamentals. Com vam partir en la motivació de l'alumnat per a aprendre, és molt important que aquests textos que nosaltres triarem si foren adequats a la seva edat i que seren suficientment motivadors per a ells. Per tant, vam veure que en la selecció de textos havien de millorar la capacitat de comprensió de textos, que milloraren el seu rendiment acadèmic, que començaren a aprendre a ser autònoms per a descobrir la informació i el coneixement que ells volien aprendre i que, a més, formaren a que ells foren bons lectors i gaudiren i aprenen llegint. Com treballem els textos? Quan nosaltres treballem les diferents tipologies textuals, primer identifiquem l'estructura del text que anem a treballar, les idees principals i secundàries del text, el sentit dels diferents paràgrafs del text i les relacions que ja s'estableixen en els diferents apartats del text. En els nostres textos, quan els treballem la comprensió literal, l'interferencial, com la crítica, hi ha contestacions obertes i tancades, l'elecció entre 3 o 4 opcions, i vam eliminar la contestació de sí o no, perquè era descontextualitzat. Per què vam fer este dossier de llengües? Nosaltres, com se treballava els textos en el llibre convencional, no treballava bé les lectures, estan deslligades, descontextualitzades per a ells. Nosaltres no volíem treballar tant la gramàtica com estava en el text, per tant vam fer un dossier de llengües en què treballem la comprensió oral i escrita i l'expressió oral i escrita. Nosaltres quan treballem en ells, primer expliquem el text, l'estructura del text, i després nosaltres, quan anem a treballar el text, anem a veure què va demanar el text, que me va preguntar, i per exemple en la comprensió oral fiquem 2 vegades el text que van escoltar a l'hora de comprendre millor el text. Per tant, quan va vindre Yolanda va fer la proposta del TwinLec, nosaltres em va semblar molt bé perquè el programa de TwinLec s'adaptava molt bé a allò que nosaltres volíem treballar i la nostra proposta seria eliminar el dossier de llengües pel programa TwinLec. El problema que vam veure en el TwinLec en què sols treballa la narració i el text expositiu. Havia de canviar aquesta forma de treballar per treballar tota la diversitat de tipologia textual com estem treballant nosaltres. I que també treballa la comprensió oral, que el TwinLec no treballa en aquests moments. I després també passar-lo, nosaltres tenim el dossier de llengües per escrit, passar a nivell informàtic. Tipus de textos a treballar. Com he dit abans, nosaltres vam voler abarcar un text a treballar en 5è i un altre en 6è. Treballar al mateix temps el mateix tipus de text en l'L1 i en l'L2, perquè així nosaltres treballem 6 textos diferents. En 5è vam optar per la biografia i autobiografia, el còmic, el conte i la carta, el text instructiu, la notícia i la poesia. I en 6è la narració, el teatre, la notícia, l'article d'opinió, el reportatge, l'entrevista, la instància, la poesia i l'enquesta. El professor ha quantitat els textos en funció dels següents criteris: el grau de maduració del procés lector, l'elecció de temes atractius i interessants per als alumnes, l'augment de la dificultat de textos al llarg del curs i els textos variats quant a continguts i diferents gèneres literaris. Seria interessant fer un programa de TwinLec en les diferents tipologies textuals que ja com hem fet nosaltres i treballar tant la comprensió oral com l'escrita. Vale. Ara vos vaig explicar ara un poc el qui de la qüestió, no? És a dir, com integrem el TwinLec dins de les nostres programacions i en el dia a dia en l'aula.
Val. Nosaltres el que vam pensar és, quan Yolanda i Eduardo ens van presentar el programa, com ha dit Ximo, vam pensar que per al curs que ve podríem substituir el que és el dossier de llengües de comprensió per Twinlec. A lo millor un pas seria treballar textos en paper i altres textos a nivell de Twinlec. Nosaltres dediquem, com l'alumne que està ara, 5 hores a la L1 i 5 hores a la L2. La L1 i la L2 varia en funció de si és ensenyament en valencià o incorporació progressiva al valencià. Ximo en aquest cas està en línia en valencià, jo estic en línia en castellà. La seva L1 és el valencià i la meva L1 és el castellà. La seva L2 és el castellà i la meva és el valencià. ¿Vale? Entonces, nosaltres el que fem és 5 hores de castellà i 5 hores de valencià. En una d'aquestes hores de castellà li dediquem castellà i biblioteca. I en una de les hores de valencià dediquem valencià i informàtica. Havíem pensat que ja que dediquem una hora bé en una llengua o bé l'altra a anar a l'aula d'informàtica, bé a produir textos, bé a reforçar l'ortografia, la gramàtica i el vocabulari que es treballen en els textos, vam pensar que aquesta hora la podríem dedicar a treballar la comprensió. Nosaltres establim rutines de treball, és a dir, cada dia, cada sessió, dediquem una sessió a comprensió oral, comprensió escrita, expressió oral, expressió escrita i ortografia, gramàtica i vocabulari. És a dir, ho treballem per separat. Lo ideal seria, nosaltres vam agafar i vam dedicar una hora a l'hora d'informàtica a les sessions del Twinlec. Per tant, seria una hora a la setmana a treballar comprensió escrita a través del programa ETA. Què necessitem? Pues necessitem una aula, com a mínim amb 30 ordinadors, per a poder anar amb els alumnes a treballar. Si no disposem d'una aula de 30 ordinadors, perquè en el nostre cas disposem d'una aula de 25, per tant, si n'hi ha aules amb 26, 27, 28, fins a 30, el que fem és, si disponguem de recursos en el col·legi de recolzament, puguem fer desdoblament de l'aula. És a dir, desdoblem l'aula, la meitat de l'aula se'n va en el mestre de recolzament a treballar Twinlec o programa de comprensió lectora a l'aula d'informàtica i l'altra de la meitat de la classe se queda fent un altre treball també de llengua en el mestre en la classe. Introduïm les noves tecnologies, les TIC, les competències bàsiques. Es pot treballar també a través de les tablets, és a dir, ja no fa falta desplaçar-se a l'aula d'informàtica, n'hi ha programes experimentals de la conselleria per a treballar també a través de les tablets, per tant, és una despesa econòmica per part de les famílies, però això ja seria un altre tema. I també es pot treballar en l'aula i no fa falta desplaçar-se. Necessitem internet i després alguns inconvenients pot ser la velocitat de l'internet, necessites tindre... Clar, nosaltres treballem a través dels llibres, un llibre s'ha actualitzat, però això ja és a nivell material. El Twinlec es pot relacionar també amb altres assignatures, és a dir, depenent del text que treballem, puguem estar treballant, evidentment, llengua, la comprensió, però també puguem estar treballant ciències naturals, ciències socials, cultura del poble valencià, etc. En quant a nivell de vivències dels alumnes, nosaltres hem detectat que els alumnes amb necessitats educatives especials estan més motivats a l'hora de treballar i funcionen millor amb programes novedosos que canvien de paper, és a dir, que es donen puntuacions, que es donen estrelles, com vosaltres heu vist, és a dir, hem detectat que amb aquest tipus d'alumnat millora la comprensió. El que xiquet que va bé, va bé. Però nosaltres hem detectat que els alumnes amb necessitats educatives especials milloren amb aquest tipus de programes. El tema de la motivació es donen punts, es donen estrelles i també al final del curs es van donar als xiquets un diploma de participació en el programa de Twinlec. En aquest cas és la meva classe, per tant, al final del curs es van donar un diplometa individual a cadascú dels alumnes. I Eduardo ens va facilitar també un diplometa a l'escola com a participació en el programeta. Comentaris dels alumnes, són alumnes de 6è, nosaltres, Ximo i jo, vam aplicar el programa en l'alumnat de 6è. Manuel va dir que este programa me ha gustado mucho porque aprendo mucho, a mí no me han surgido problemas, así que estoy bastante contento. Yo no cambiaría nada porque la estética y lo que es el programa está bastante bien. Aida comenta, lo que más me ha gustado son los puntos que te van dando porque te motiva si quieres seguir trabajando con Twinlec. Y Asier, me ha gustado mucho trabajar en esta fase 2 y no eliminaría nada de estos módulos. Los temas de la lectura son entretenidos, por eso me ha gustado hacer esta fase 2. Vale, com apretem ja el temps, deixem, Eduardo, 2 o 3 minutets a preguntes, per si algú té algun dubte.
Yo tengo una pregunta para ti, Eduardo, sobre el tema de los datos, que como estaba comentando con Ramiro, que me llama la atención que en el segundo post-test no hay diferencia. ¿Se oye? Bueno, ¿me oís? No. En el segundo post-test no hay diferencias significativas en referencia al pretest. Entonces es un tema que a mí siempre me ha rondado por la cabeza. El tema es si el entrenamiento de TwinLek es suficiente en el tiempo o es un tiempo tan corto que hace que la mejora en la comprensión lectora sea un poco, pues eso, fugaz. O sea, Sí. hay una mejora primera en cuanto acabas de aplicar el programa, que sí que parece ser que hay un incremento en los índices de acierto, pero luego cuando pasan 2 semanas eso se va. Entonces, esto hay que resolverlo de alguna forma. Claro que hay que resolverlo. Evidentemente que hay que resolverlo. Bueno, ya Yolanda lo ha dicho. Lo que pasa es que lo ha dicho un poquito de pasada y no sé si ha quedado bastante clara. Una condición que nosotros pusimos para aplicarlos es que cada uno de ellos se aplicaran previamente TwinLek. ¿De acuerdo? Es decir, ellos conocían TwinLek porque se lo habían aplicado y por lo tanto conocían lo que sus chicos, sus alumnos, iban a hacer con TwinLek. Esa es la primera. La segunda es que teníamos una charla semanal vía Skype, que a veces nos funcionaba muy bien y otras veces nos funcionaba a medias, donde hacíamos un seguimiento, ¿vale? Y bueno, ese es otro elemento importante. Y ya mi opinión personal es que TwinLek puede funcionar si cambia las prácticas de comprensión, las tareas de comprensión que el profesor hace con los estudiantes. Es decir, claro, TwinLek no es Lourdes. Es decir, bueno, no te convierte el chiquillo de mal lector en buen lector. Eso sería absurdo. Evidentemente el aprendizaje es largo y costoso. Ahora bien, TwinLek, como es un paquete organizado, contribuye, a mi modo de ver, a dejarles unas cuantas cositas claras a los chicos. Y quizá puede contribuir a dejar algunos puntos claros a los profesores sobre qué tareas, por ejemplo, qué preguntar. Claro, si preguntas cosas, si las preguntas son de muy bajo nivel, pues los chicos hacen operaciones de muy bajo nivel, con lo cual avanzan poco. Entonces, tienes que ajustar las tareas que les preguntas a los chicos. Chimo ha señalado, claro, hay que tener variedad de textos, evidente. Bueno, es que un profesor lo que puede hacer es transferir el funcionamiento de tareas de TwinLek a otras tareas. En el futuro, nosotros en este momento estamos a punto de pedir un proyecto de investigación porque el que tenemos se nos acaba el 31 de diciembre y funcionamos con planes trianuales, donde lo que queremos es construir un sistema abierto en el cual el profesor pueda introducir sus textos, sus preguntas, con un menú lógicamente más limitado de retroalimentación, porque como os podéis imaginar, los mensajes, es decir, los mensajes de retroalimentación de TwinLek son del orden, es decir, hay más de 300 mensajes distintos, porque tienes que hacer unos mensajes que se acomoden a las reglas de lo que el chico haya hecho. Claro, es impensable que un profesor diga, y yo voy a elaborar 300 mensajes distintos para los chicos. Bien, de acuerdo. Es decir, TwinLek es un programa experimental y como tal programa experimental hay que probar, hay que tomarlo, pero bueno, se puede elaborar una especie de versión simplificada
de forma que el profesor puede meter sus textos, puede meter sus preguntas, puede meter sus mensajes de retroalimentación, pero es muy importante escoger el texto adecuado. Es decir, ¿vale cualquier texto? No, cualquier texto no vale. ¿Vale cualquier pregunta? No, cualquier pregunta no vale. ¿De acuerdo? Bueno, todo eso supone unas competencias profesionales del profesor que hay que adquirir. ¿De acuerdo? Entonces, Twinlec puede ser un punto de partida para empezar a hacer un trabajo un poco diferente. Si en un instituto Yolanda o quien fuera consiguiera el milagro de que no solamente el profesor de lengua, sino el de ciencias naturales, el de física y química, el de matemáticas, se implicaran en tareas de comprensión y entendieran que la comprensión es la salsa que está presente en todos los guisos, sea el guiso que sea, y que es un elemento crucial, y perdieran un poquito la obsesión por enseñar, yo tengo que dar mi materia y no me cabe y tal. Bueno, porque luego viene la contradicción de que un profesor se queja de que los chicos no le entienden. Bueno, entonces a veces vivimos en esa contradicción. Bueno, uno de los elementos que queremos introducir y vamos a introducir en ese proyecto de investigación es una especie de Twinlec abierto, ¿vale?, donde el profesor pueda meter sus textos. ¿Eso funcionará? Obviamente funcionará si hay profesores que se implican y que lo utilizan. Es decir, esto es una herramienta y no es más que una herramienta, sin más. Esto no es Lourdes. Entonces, si utilizas la herramienta y la utilizas bien, bueno, pues eso es lo que pretendemos. Nuestro trabajo como investigadores es proporcionar herramientas tecnológicas que tengan, primero, un fundamento teórico claro, es decir, esto no es una ocurrencia, como os podéis suponer. Esto tiene detrás mucha investigación de experimentos, etcétera. Por eso, entre otras cosas, os pedimos, os hacemos la pregunta en la inscripción, ¿quieres colaborar y tal? Porque luego, claro, pedimos prestados a los chiquillos para hacer experimentos y estudios que son los que nos permiten tomar decisiones sobre qué tipo de feedback poner, qué tipo de preguntas hacer, qué tipo de ayudas son eficaces. Claro, todo eso requiere experimentación para tomar decisiones. Entonces, es decir, es una especie de ingeniería de la enseñanza. Ese es el planteamiento. Bueno, pues si todo esto continuara, pues nosotros modestamente creo que hacemos una aportación interesante al campo educativo en un tema del cual se habla mucho, que es el tema de la competencia lectora, que todo el mundo reconoce que hay serias carencias y bueno, pues proponemos una solución. No es que sea la panacea, pero bueno, creemos que és razonable. Afegiria una cosa, o sigui, aquesta investigació no està tancada, vull dir jo. Precisament els alumnes de sisè estan en primer en el meu institut i tinc els alumnes de segon. Jo penso que seria interessant fer el retest a més temps, potser a Nadal, no?, que ha passat un temps, però perquè potser les condicions no han sigut les més òptimes. O sigui, el programa ha funcionat, estan en fase experimental i no estan en les més òptimes condicions. Per exemple, ells sí que tenien una aula informàtica totalment renovada, però nosaltres era més lent. O sigui, fins i tot anant millor, el programa jo estic segura que aniria millor. El que no cap dubte és que aquestes estratègies que ensenya Twinlec pensem que s'han donat en primària en cicle mig, i s'han donat, perquè s'han donat i s'han treballat, però en aquesta sistematització, tenia el vídeo d'un alumne que me parlava un poquetet, me resumia com l'han ajudat aquests pas a pas. Tal vegada en algun moment hi ha que ensenyar-ho, siga d'esta manera o de qualsevol altra. Si no són les condicions òptimes informàticament ha funcionat en aquest primer retest, vos he de dir que el retest final va ser l'última setmana de curs. Tal vegada no era la més idònia. I tal vegada això n'hi ha que agarrar-ho entre cometes. I fins i tot l'alumnat el tenim, podem fer un retest quan vulguem. A la vostra disposició tinc els alumnes per a fer realment si n'hi ha manteniment. Però estic segura que
que hi hagi o no hi hagi, les estratègies s'han d'ensenyar i funciona. O sea, funciona Sí. y les han de conèixer. Mirar, disculpar, pero claro, nosotros Sí, sí. hablamos, como nos encanta esto, podríamos estar toda la tarde, pero hay gente que tiene que hablar después de nosotros y que debe hablar porque tiene cosas muy interesantes que decir. Así es que muy agradecidos por vuestra atención. Continuamos. Sí. No, hay descanso ahora, ¿eh? Sí, hay descanso. Sí. Aceptaremos el descanso. Es hasta las 7.